Aquesta setmana ha sigut una setmana potent des del punt de vista de la nostra actuació en el camp de la immigració. Aquestes persones que han vingut de països de fora i que en aquests darrers 8-10 anys han omplert una bona part dels nostres pobles, de les nostres ciutats, dels carrers, etc. Vam començar amb un acte important a través del qual tots els diputats de Convergència i Unió tindran a partir d'ara una parella lingüística. És a dir, agafem una persona que ha vingut de fora, de qualsevol país, i li ensenyem català. Fem, diguem-ne, d'acompanyants i de professors, de conversadors, perquè aquestes persones sàpiguen que el nostre idioma és el català. I qui millor per fer això que els catalanoparlants? Jo crec que som tots els catalanoparlants els que hem d'intentar fer una mica aquest esforç d'acord amb les nostres possibilitats. És evident que els nanos petits aniran a l'escola i sabran el català per l'escola, però les persones grans o nosaltres els ajudem a fer-ho o ells simplement s'acostumaran a parlar castellà. I per tant aquest idioma que és el nostre, els catalanoparlants l'hem de defensar de totes les maneres i per tots els camins possibles, i una manera és a través d'associar-nos, per dir-ho així, de fer-nos una parella lingüística. Tots hi esteu convidats els que vulgueu fer-ho al nostre costat. I després, durant la mateixa setmana, vam fer un acte molt potent a través del qual vam reunir una part significativa del món de la immigració i els hi vam fer, vam fer una aproximació entre ells i nosaltres, en aquest sentit que sempre prediquem de no heu vingut a una regió espanyola, heu vingut a un país, a Catalunya, que és una nació mil·lenària, que té uns signes d'identitat propis, que són el nostre idioma, les nostres institucions, el nostre dret civil, les nostres tradicions. Tot això és la nostra personalitat. Vosaltres veniu aquí, i nosaltres us podem acollir, però us demanem només una cosa, en aquests immigrants, en aquestes persones que venen de fora. Us demanem que vosaltres us feu vostre aquest país i que us hi arreleu, que us hi integreu. I això requereix un esforç i una voluntat pròpia. La nostra part és acollir la gent. La vostra part, la part dels immigrants, els hi dèiem, és fer aquest esforç, perquè la vostra ciutadania no serà un regal, serà una conquesta vostra, una conquesta de voluntat, d'actitud, de voluntat d'integració, d'arrelament, de fer-vos vostres al país, que vol dir assimilar l'idioma, vol dir respectar les tradicions, vol dir respectar els costums, no només respectar-vos, sinó també fer-vos els vostres. I això és el que demanem, que a través de tot això el nostre país vagi creixent tot ell i vagi creixent, diguem-ne, en harmonia i en convivència. I finalment els vam convidar també a formar part de la Casa Gran del Catalanisme. Aquesta Casa Gran del Catalanisme està oberta. També està oberta en aquests nous catalans. Jo sempre he dit que un país no pot acollir a tothom al mateix temps, i el nostre país ha rebut moltíssima gent en molt poc temps, i això a vegades crea una sèrie de dificultats. I això ho hem de tenir present, però també és important que la gent que ja estan aquí, la gent que es vol quedar, la gent que es quedarà, i que per altra banda molts d'ells treballen en aquest país, que aquesta gent puguin sentir-se acollits, no només en el país, sinó en aquesta Casa Gran del Catalanisme, perquè si el catalanisme és el motor bàsic de defensa de Catalunya i del progrés de Catalunya, doncs aquesta gent nova, tot això s'ho han de fer seu. I ja que els tenim aquí, fem-nos els nostres, oferim-los aquesta Casa Gran i deixem-los treballar al nostre costat.